Hola, família! Anem a fer els maquillatges de final de curs aquest any 2023. I començarem pels de... Ani! Va, pels que fan de nens. Ani! La Mary Poppins i Sonrises i Làgrimes. Vale? Com que hi ha diversos grups amb diverses edats i així, farem un més facilet, també perquè pinta un nen de 3 o 4 anys i que costa, a un de 7 o 8 que llavors ja volen anar més pentinats, volen anar més maquillats i totes aquestes coses. Tenim aquesta base, que, bueno, que és prebase con un poco de color, deixa'm l'altra. Després tenim aquest tipus, que és, com és? Clàssic, medium, no sé què. Això és la BB Cream famosa, això és quasi, fa com el servei d'una base, però porta moltes coses de crema hidratant, que nosaltres recomanem més aquestes coses pels nens que no pas la base normal. Vale, que és crema hidratant con color, i llavors la base normal i així. Sí. Que volia dir una cosa, jo, mentre trec la base normal, que nosaltres recomanem des de... O sigui, penseu que és la veïna recomanant, que tampoc som aquí dermatòlogues ni res que s'assembli. Però que a nosaltres aquest ens va molt bé. Sí. I això és la base. I això és la base. Que pels petits, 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 recomanem una cosa tipus això, o si no, agafar paletes d'aquestes que tingui colors neutres, i així, i agafes una brotxa i quiticlic, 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 és més que res perquè amb els focos i així no es vegin muertos vivientes allà. Fan de Ani, no? Soy un zombi, oh! Exacte. Vale. És més per res per això. Exacte. Els que són més grans de 7-8 anys, pues, si els hi poses alguna cosa d'aquestes així, o si tens vas i els hi poses, amb el que tens tu a casa que et maquillis, ja n'hi ha prou. I a per més, un dia ja va bé. I van contents, ai, se senten grans, vale? No, exacte. No és que sigui allò, però bueno. Exacte, jo repeteixo que... Això, poseu-vos que som les veïnes. Ai, nena! Ai, pues li hem posat el maquillatge i s'ha quedat! Oh! I van contents i feliços, vale? O sigui, no, per un dia tampoc passa res. Després uns coloretes normals, el que tingueu d'aquest tipus, de paleta o d'aquest, el que tingueu a casa que feu servir, o sigui, no fa falta. Una mica encesos aquests, sí. Per fer de nena. Aquest pels d'Ani, com que van d'orfenat o i així van bruts, doncs quan acabes els embrutes així una miqueta amb algun color negre o alguna paleta d'aquestes o alguna sombra fosca que tinguis, una mica així, i ja està, que després ja ho farem. I després una paleta de colors que tingueu. No fa falta que anigueu a comprar res especial. Si el mallot del nen o la nena és de color lila i tens una sombra així de color rosa, lila o així, li pots posar ja. Exacte. Després nosaltres, perquè no pot faltar... La purpurina. Les germanes Bassany. Purpurina! Purpurina, ja està. Doncs ara així, com fa... Sí, ai, espera, un moment. Ah, això. I el llapis per pintar els ulls i després fer pequites. Sí, els que són molt petits, els ulls no, i els que són grans, si volen, sí. I si no, i que si no, veus que està allà i tu t'estàs matant i barallant amb el nen i així, no fa falta. Aleshores, els llapisos, sí que compreu-los una mica bons, o sigui, no fa falta el de 50 euros i així, però com des de vegades dels xinos que venen, són molt durs. Aleshores, qualsevol botiga d'aquestes de que venen maquillatge... tipo Kiko, tipo, no sé, Nyx i així, tenen uns llapisos que són bastant cremosos i no estàs allà, vinga, pinta! Sí. I estàs allà així. Sí. I el pobre nen, ui, que em fa mal! I ja. Sí, una no cosa pinta. Que sigui ràpida i indolora. Nosaltres tenim aquest de Wet n Wild, que, bueno... Sí, bé, que és el Primor. El Primor per 1 o 2 euros tens uns llapisos... El Primor, nena, el Primor. El Primor. Tens llapisos que estan bé. Sí. Vale, per sí. Un dia maquillar-se i així n'hi ha suficient, i si no, el que tingueu a casa. De sobre. Ara jo faig de nena i tu fas de mama, no? Sí. Vale. Pues bé, anem a ello. El lío. Va, posarem aquesta, avui. Sí. Aquesta que és així... La prebase... Prebase i clot i crochet, le fofó i fofó... I flifli. Ai, mira, si està nova. Si ja t'ho deia jo, és que no em creia. Em mira d'això i diu, això no estarà caducat. Diu, si la vaig comprar l'altre dia. I no em creia la tipa no, raca. No, perquè em pensava... No me creies! Vale. Això estem aprofitant el que ha caigut a la taula i no es veu. Ai, tipa raca! Ai, no es veu. Vale. Et poses així una mica?
també els petits petits, si estàs molta estona, sí, no comencen així, comencen així, mira, mira cap aquí, mira, oh, mira, mira dalt, i tu mira dalt, i van fent així. Vale, acabarem, vale, acabarem. Vale, aleshores, el que us deia, amb aquests posarem, ja que els tenim, per donar-li una miqueta més de color a l'assumpte, que aquesta és... De vida. Sí, perquè aquesta no té massa color. O sigui, no. Té, però... No. Però per no semblar un muerto... Sí. No sé, agafarem un color d'aquests així... Per fer el contouring. Bueno. Ah, no, això és com per sellar, no? Bueno, això és per fer contouring, sellar i contouring i d'això, però bueno, jo ho faig servir... Això és per fer pastetes. Jo ho faig servir perquè m'agrada i punto, ¿vale? No, no m'ha donat tanta explicació. Llavors aquest que és més fos, per donar-li una mica de color, que no sembli un calàver, canal d'això, ja està. Sí, o sigui, no té molt més. O sigui, és perquè no es vegin a les fotos... Sí. Que no es vegin rotllo... Està enfermito, pobrecito, no? Ai, pobre. Ai, pobre. Ai, pobre. No, és que sí. No, perquè s'ha de fer així i tal, i pasqual. No. És... Que si té 3 anys i no para de moure's, tampoc passa sí, res, eh? Sí, el que pugueu, eh? O sigui, no sí, és que... Sí, perquè fan així. I comença a mirar. I fes de nen. Estàs així, i diuen... I ara? I ras! I tota la bruixa per tota la cara allà. Fent això. Va. Colorete. Agafarem la paleta aquesta. Sí. Farem uns coloretes ben encendus, sí. Eh? Agafarem el més fort que tenim, que és aquest. D'aquí. Sí. Aleshores... Una rodona. Una rodona aquí, així. Un costat. Sense por, eh? De, ai, és que em fa por que va com una pepona. Sí. És això, no... És que ens volem disfressar i quan un té certa edat, doncs s'ha de disfressar bé. Perquè després, quan ja en tens una altra d'edat, sembla que no et regui bé. Vale, llavors, doncs, són petits, són d'això, tampoc un nen petit no més que això. Més que això... Poc. Aleshores, paleta, aquesta, que nosaltres fem servir aquesta de colorines. Sí. Que el mallot és de color lila, doncs pues li poses liles, d'aquests. Sí. Que el mallot és de color lila i la nena o el nen et diu de color blau, doncs pues li poses el blau. Sí, ja està. I punto. Ja està. Sense tant problema. És més, el que els vagin de gust, de color, i que se sentin guapos ells. I guapes. I guapes, que no pas que conjunti. Ja està. Aleshores, els ulls, pipipim, així, sense criteri, eh? No els posarem aquí ara... Sí. A més, com que no tindrem temps, segurament, o tindrem molt poc temps, perquè hi ha alguns que vénen directament del col·le, no ens posarem aquí a fer filigranes de no, perquè fem el corte de l'ojo i el corte del no sé què, que si després algú, hi ha algun pare o alguna mare que si vol recrear i vol fer més cosa, pues... I que el nen es deixi. I que el nen es deixi. Perquè n'hi ha que sí, que estan quiets. Alguns fan així. Exacte, has d'anar com molt ràpid i atenta per en qualsevol moment aixecar el pinzell. Vale? Peques. Aleshores, els que... Hi ha algunes que diuen, ja vull pintar-me els llavis de color. Pues pintem llavis de colors. Pues que problema! No sé què. Eh? O sigui, no ens no posarem... Ens posa... Exacte, de sí. No, perquè tu, no sé què, no sé quantos... És un dia i es disfressen i que ja et vols vermell, vermell. Que vols color carn, color carn. Que tens el color aquest així més rosita, més rosita. Més rosita. Que el tens més rosita a fort, doncs més rosita a fort. O sigui... Sí, el que tingueu i ja està. I agradi. I agradi. I fas així, i fas... Jo tinc els llavis més secos sí. Que la mojama. I no ja. M'he recordat de posar-me la crema de cacau. Aleshores, aquest seria la base per tots. Tots. Els de 3-4 anys, amb això ja doneu-vos per... Sí. Doneu-vos per ben pagats. Per ben pagat. Que són més grans i et vols recrear una miqueta més, doncs agafes, no sé, el color aquest, perquè va com que va taronja... Agafes el vermell, li pintes així una miqueta... Difumines... Aquí al costat... Una miqueta, també són nens, tampoc poden fer aquí als ulls la gran cosa, perquè tampoc és el que hi ha. Mary Poppins, doncs podrien anar una miqueta així. Posar una miqueta més de color dels ulls, una miqueta més de cosa d'aquesta i així. Sí. Annie!
Ens hem d'embrutar la cara per Ani. Ai, i sonrises i làgrimes també estarien bé. Ah, sí, bé, sonrises així, i no? Làgrimes també es podrien deixar. Sí. La Mar es farà, farem ara un tall i farà els ulls. Els ulls, perquè em porto molt malament, faig com els nens i l'Aurora no vol fer els ulls. Vale, doncs la Mar ja s'ha fet aquí els ulls, que els que són de 7-8 anys ja els volen posar una mica de rímel perquè els hi fa gràcia, els hi fa il·lusió i així, doncs els hi poses això una mica... Tis, tis, tis. Aquí així, que es ve sentint ells, ai, que guai, hola, cap amunt. Ai, que guai que m'he posat rímel, que xulo, que d'això, i ja, abans una miqueta també, si pot, a veure que pot. Una miqueta així, una miqueta així, ui, vale. Que és el Dani, se t'ha escapat una mica i està brut? Doncs pues ja està. Ja està. Que no neteges una mica. I no passa res. Doncs pues això vindria a ser el... La base per tu. La base per tu. De sonrises i làgrimes i Mary Poppins i així, ho deixaríem així. Sí. Els Dani, agafes una mica de color negre, aquest és perquè és tipus cera, però si teniu de paletes així normals de sombra, també. Sí, amb alguna sombra. Vale, fem, no sé, així, eh? Sí, no... Ah, és que... és que n'era d'això... Van bruts. Sí, saps? No, no... Sí, sí, van bruts. Van bruts. És que a més és un orfenat, els tracten fatal. Allò és de pena. Vale. Ja està, no hi hauria res més. Sí. I al final que volen una mica de purpurina, perquè també els hi agrada la purpurina, pues, si teniu purpurina negra o trobeu així, si no, pues sí. Ja... Això les purpurines aquestes les tindrem per allà. Fas una mica així... Abans d'entrar-los en purpurina. Abans d'entrar-los en purpurina. Que brillin! Vale, si algú et diu, ai, però jo vull una miqueta de purpurina... Ah, d'això, dius, quin color vols? Doncs pues el vermell, agafes el vermell i li fas així en els mofletillos. Sí. Ja està. Que, oi. Això val per tots, eh? Sí, això val per tots. Que no volen purpurina, doncs... Pues sense purpurina. Ja està, i no passa res. S'ha acabat. Doncs pues això vindria a ser el maquillatge ràpid i xu-xu-xu per aquests tres d'això. Sí, per aquests tres personatges. Gràcies. Aleshores, perquè no farem un altre vídeo, perquè... No farem un altre vídeo. Pentinat! Els Dani! Agafes, que després nosaltres posem, a part de les gomes i així, agafes. Exemples, no sé. Una cueta així. L'altra així. Sí. I ja està, perquè... Els Dani són pobres, un orfenat que es tracten fatal. Perquè no, s'han de pentinar entre ells, sí. Ho fan tot entre ells, sí. I no hi ha ningú. No sé, una altra cosa que podem fer... posem tot així de costat, per exemple. Sí, i fem... Posem així, fem una cua... Saps? Aquests està bé perquè no fa falta repentinar-los... Aquí sí. Fem una mica així pitipí, aquí li deixem, traiem uns pèls com sí. Si... Que si venen del col·le i venen així despentinats. Desgavellats, no? Ja vindria sent ja, això. Ja vindria per aquí. Vale, no fa falta repeinar-los així. No. Els de com és aquest? Mary Poppins. Mary Poppins. Repeinar-los. Els nens o nens o que tinguin el cabell curt. Sí. Agafes, repeines aquí... Així ben posats. Endarrere, una mica de gomina. I ja està. Que tenen el cabell així com la Mar petit, doncs pues, ala. Aquí, una cua ben repeinada. Sí. Una mica de gomina. I ja està. Sí. No... Penseu que van molt repeinats, que són molt britànics. Aquests, repeinats, repentinats. Mira, aquí, la mida de vaca. Tampoc fa falta que estireu així el cabell, com si des d'això... Diu, ai, mira el meu nen, ha salido sonriendo. Sí, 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 perquè no pots fer res d'això que estàs... Li has fet el lifting a la criatura. Les nenes, o qui vulgui, perquè a vegades també depèn del tipus del de cabell. Del cabell que tinguis, que sí. Que tinguis. Sí, és que els nens que tenim just en el grup d'Ani tenen el cabell... Hola. Ai, en el grup de... Bueno, i el d'Ani també el tenen curt, eh? Sí, els tenen, la major part de nens els tenen curts, els cabells. Sí. Els aquí, fem ratlla al mig, que a mi no m'ha sortit molt bé, però bueno, també pot estar una mica al costat. Aquí això, ratlla ben al costat al darrere. Aquí, la cua més amunt o més avall, depèn d'on vulguis. Aquí, no? Repeines
cap a una banda. Reines. Això que t'has intentat tocar tan curt? No m'agrada. Oh, ara s'enfada. Aquí, repeinau. Una goma aquí a aquesta banda. Us deixarem clips, també, a les bosses. És important tenir clips passadors d'aquells. Que els que... Bueno, això ho deixarem aquí a YouTube per sempre més. Que els que voleu fer això... Recordeu-vos de comprar passadors. És que la meva germana és experta quan patina. Bomba! Vale. Sorrises i làgrimes també podrien anar d'aquest... D'aquest estil, sí. D'aquest estil. Una mica, pues, o dos cuetes, o si tens el cabell molt llarg, una cua, o si et vols fer aquí... Opa! Una cua... Sí, també van bastant ben pentinats, sí. Sorrises i làgrimes, que tenen una institutriu també, que és la mateixa, la Julie Andrews. I aquí agafes uns clips... Ai, no, això són horquilles. Bueno, sí. Agafes clips i això... Pelos, gira't una mica. Pelos que sobresalen... Cataclan... Cataclan... Que no es moguin els pelos... Una mica de laca... I ja està. I ja està. I ja està. I ja ho tindria? Sí. I si algú pues, vol fer aquí les cuetes i aquí vol fer així i fer unes trenetes i fer una treneta per aquí. Aquí tinc, aguanta, que no... Aguanta. Que no deixo. I aquí fas una altra treneta així. Quiti clin, quiti clin, quiti clin. Sí. També ho pots fer. Però sí. Això no hi ha... Sí. Màxim un quart d'hora, perquè un quart d'hora ja és molt, en nen. En nen, sí. En nen, en infant, en petit. En petit. I els que tenen el cabell més curt i així, doncs esto reveina el patràs. I ja, ja algú, està. Alguna cosa més? No, que si voleu que el canal continuï, doncs que li feu un clap, el clap, clap, que li doneu els... Això de molt like, que us subscriviu al canal, que toqueu la campaneta perquè el YouTube us avisa quan poseu nous d'allò i ara... Ai, que m'he deixat, se m'he deixat això, vale? O sigui, això és espolvo, powder, transparent, powder, perquè no suïs tant i no es vegin brillos. Sí. Si en tens bé, si no, doncs no, però agafes, pitipin, així una mica, i ala. Brochazo, i ala. Adeu!